Hola, bon dia. Benvinguts a l'Hotel Seixas. Nosaltres estem situats molt alts, en el poble de Bagergue, que està a 1.400 metres d'alçada. Tenim molt bones vistes, tant a l'hivern ben nevadet com a l'estiu ben verd. I nosaltres a dins de casa nostra oferim, diria que un bon matalàs i un bon esmorzar. L'Hotel Seixas col·laborem amb Fent País des de fa molts anys perquè som un hotel familiar i que ens agrada moltíssim acollir a la gent i que vinguin aquí a desconnectar, a descansar. Hem estat a l'Hotel Seixas de Bagergue. Està en una ubicació com molt tranquil·la, l'hotel és supercòmode, la gent és molt amable. Si veniu amb un xec de Fent País a passar la nit aquí, trobareu una habitació tranquil·la, bones vistes al matí, trobareu un esmorzar on podreu triar entre dolços i salats, embotits, ous, pastissos, cafès, sucs, fruita, de tot una mica. El petit poble de Bagergue és molt gran. Tenim moltíssimes flors a l'estiu, som Vila Florida, i a l'hivern tenim uns carrers maquíssims, plens de neu normalment. Sortint a mà dreta hi ha l'església de Sant Feliu. També vam trobar, passejant pel poble, una formatgeria artesana. També hi ha el museu, que ara a l'hivern és tancat, però a l'estiu està obert, pot ser molt interessant. I els voltants del poble també. Si ara és preciós nevat, imagina't a l'estiu. I hem esmorzat molt bé. Hem dormit molt bé. Superbé. I la veritat és que és un lloc privilegiat i és un lloc definitivament per tornar.